El defensa de Besalú, Albert Blázquez, seguirà una temporada més a la Unió Esportiva Olot. Serà el cinquè curs que complirà el besaluenc vestint la samarreta vermella. Segons afirma el mateix Blázquez, al web de la Unió Esportiva Olot considera que la renovació és la seva millor opció a nivell personal perquè segueix prop de casa i en un projecte de proximitat. El de Besalú porta més de 2.400 minuts disputats aquesta temporada en participació en una trentena de partits a la segona B i amb un gol en el seu compte particular.